El presumpte parricida pateix una malaltia psíquica des de fa 5 anys i havia estat consumidor de cannabis, una addicció que va fer que la seva família iniciés una lluita per desintoxicar-lo. Així ho va contar la seva mare a un llibre publicat el mes de gener passat. Des de Projecte Home Menorca afirmen que el cannabis pot complicar molt un trastorn mental. He vist en diferents estudis que el cannabis pot inclús triplicar el risc de patir una malaltia mental, no? Però no és causa-efecte, i sempre xerrant de possibilitats i sempre unit a altres tipus de factors i sobretot a una vulnerabilitat individual. Projecte Home atén a Menorca actualment 28 persones, el perfil és majoritàriament masculí, entre 25 i 40 anys, i policonsumidor. Normalment, l'inici a les drogues té lloc a partir dels 13 anys amb l'alcohol. En principi, el cannabis s'inicia, com t'he dit, més quan un és més jovenet, entre els 14 i 15 anys, amb persones que ho proven per primera vegada, i no tothom fa esbot a altre tipus de consums de drogues. El Servei de Drogodependències del Consell de Menorca també confirma que el cannabis és la droga més consumida entre els menors de 18 anys, però en general l'alcohol és la droga més estesa entre les persones que sol·liciten tractament a la institució pública, tot i que el seu consum va davallar el 2015 respecte de l'any anterior. La segona és el cannabis, de la qual l'any passat va pujar el consum, igual que els psicoestimulants, i pel que fa a l'heroïna, la quarta droga, el seu consum ha reduït.